El treball amb joves, les zones rurals i la innovació. Aquests van ser el fil conductor del segon bloc de la jornada de dinamització de la internet social. A la recerca de noves oportunitats, amb aquesta idea, s'han posat en marxa iniciatives com les que es van presentar des de l'Òmnia de la Fundació Marianao. El seu dinamitzador va aconseguir la interacció amb el públic amb qüestions que a ningú deixaven indiferent. Si us pregunto, i aixequeu la mà, a quants de vosaltres alguna vegada a la vida, professional, personal, en qualsevol àmbit, us han donat una oportunitat? I quants penseu que a tots aquells que d'alguna manera han triomfat o que vosaltres considereu que en la seva vida són triomfadors, poden ser o triomfadores, no? De molts aspectes, personal, laboral o el que sigui, que no ho van aconseguir a la primera oportunitat? Quants penseu que no, que a la primera oportunitat no ho van aconseguir? Els ordinadors moltes vegades sí tenen aquesta segona oportunitat i queda demostrat amb iniciatives com el taller Tic Boy per a joves que desenvolupen a l'Òmnia de la Fundació Marianao. Doncs bàsicament amb aquests joves el que es fa des d'aquest projecte és recuperar aquest material, per tant aprendre una miqueta com fer tot això i després intentar donar-li un ús, un segon ús. Els destinataris del projecte, com us deia abans, són sobretot joves, joves amb un perfil a més molt determinat. Tots ells han tingut un abandonament escolar o una escolarització inacabada, molts són immigrants sense papers, i una miqueta aquesta és l'amalgama general doncs, de temes de participació juvenil, infància, casal infantil, casal de joves, des de l'Òmnia doncs, tot el tema que fem en formació, en persones adultes, inserció laboral, etc. De la feina amb joves van passar als puntics de les zones rurals. Són centres que des de l'àmbit rural porten a terme projectes innovadors de suport a l'emprenedoria i col·laboració amb altres iniciatives. Així igualment amb plantes medicinals, que també entra dins del nostre camp, que tenen sortides doncs, al mercat, tant a nivell de fer cosmètics per la pell, totes les cremes que portem, o sobretot les noies, els nois també quan ho diem, a la cara de cosmètics, a nivell de medicines, homeopàtics, tot això que coneixem, doncs bé, surten d'aquestes plantes que també s'estudien doncs, de com a Main Stick també ajuden a fer aquests estudis, aquests models de creixement. Que a nivell de població, clar, després d'ell dir-nos que tenen 30.000 habitants al municipi, és com, molta gent diu, però i què feu allà, no? Hi ha molt poca gent. Però bueno, és com un centre de referència a nivell municipal i també una mica de comarca. En l'àmbit de la innovació, també es va parlar dels nous perfils professionals sobre els que treballen des del projecte LaborLab. És explorar. A vegades és posar aquesta gent al voltant d'una taula i llavors plantejar, obrir el problema. No pensar que som nosaltres que els hem de donar la solució, sinó veure aviam entre el que nosaltres sabem i el que ells saben, aviam com podem generar algun tipus d'entorn o de resposta. Probablement gent també que està en una en el món laboral actualment, i el que hem de fer és adequar realment a l'equip de desencaix que hi ha entre l'oferta en el lloc de treball i la demanda del món empresarial. Aquí nosaltres tenim clar que el que es demana a les empreses és el que hem de donar la resposta, i la idea és disposar d'aquesta informació per ajudar els que no tenen feina per adequar-se a les necessitats de les pròpies empreses. El foment dels nous perfils professionals de la societat digital va centrar una part d'aquesta jornada de dinamització de la internet social. Nous horitzons professionals que, d'acord a les exposicions, en molts casos encara els hem de descobrir.